La policia ha detingut un home de 26 anys com a presumpte autor d'un delicte contra la salut pública. El jove, que es troba en situació irregular al país, ha passat aquest dijous al matí a disposició judicial. L'arrest es va produir dimarts a la nit durant un control d'alcoholèmia a Escaldes-Engordany. Quan els agents van inspeccionar el vehicle, van trobar 5 embolcalls amb prop de 4 grams de cocaïna i un sisè amb restes de la mateixa substància. A més, hi havia més de 500 euros en efectiu repartits en paquets de 60 euros cadascun, un patró habitual en operacions de tràfic de drogues. Un cop traslladat a dependències policials, el detingut va autoritzar el registre del seu domicili. Allà, amb el suport del grup de guies canins, es van localitzar 3 paquets amb més de 200 grams de cocaïna, una bàscula de precisió i una cinquantena d'embolcalls petits per preparar dosis. També s'hi van trobar 21 grams de marihuana i 10 de hachís. Segons la policia, ja hi havia indicis previs que l'home es dedicava al tràfic d'estupefaents. A més, va donar positiu en tòxics, motiu pel qual també se l'acusa d'un delicte contra la seguretat col·lectiva. Creus que caldria reforçar els controls per prevenir aquest tipus de delictes? Segueix-nos per estar al dia de totes les novetats.